quan comença una nova setmana, pues, tornar a agafar forces i a preparar-la. Però bueno, mai agrada, no?, venir d'una derrota com la del dia del Torrent, però això és el que toca, que era treballar i preparar una nova setmana que al final és la que també ens agrada, que és Sant Andreu, i amb màxima motivació. Bueno, és, crec que és d'hora, no? Al final el context, crec que de partit, de comparant-lo amb l'any passat, és totalment diferent. Al final l'any passat hi havia una lliga en joc i un ascens, i aquesta, pues, és un context diferent, on estem a inici de temporada, i sí que és veritat que, pues, no, la motivació, el que significa un derbi com el Europa-Sant Andreu, hi ha molta importància, però al final és jornada 3, ens juguem 3 punts i òbviament, pues, el prepararem amb consciència per emportar-nos-lo. En un partit com és un derbi, i en especial un derbi contra el Sant Andreu, hi ha alguna part de la preparació a nivell del cos tècnic que sigui més motivacional o més mental que altres partits més ordinaris, per dir-ho així? No, la part motivacional del jugador va per si sola. I al final els jugadors tenen moltes ganes de viure aquest partit, de tot el que envolta, no?, des de l'inici de què és el futbol i també des del context de l'afició, de com s'omplirà el camp, de que juguem a casa, de que juguem al Sardenya. I llavors el més important, jo crec que per part nostra, és donar-li importància a el que és el futbol, a el que hem de preparar, el pla de partit, i estar totalment concentrats en això i aïllar-nos el màxim possible de tot l'ambient i a totes les situacions extra, vale, que puguin haver. Simplement motivar-nos amb la nostra manera de fer i amb jugar i amb entrenar per preparar el partit a consciència. Segur, perquè sempre respon l'afició. Aquest any, a més, pues, amb tot el volum de socis que hi ha hagut, no fallaran, hi ha moltes ganes i segur que això serà un molt, molt bon ambient i que la gent ens recolzarà al màxim. Amb ganes que arribi el diumenge, de treure'm l'espina aquesta de les dues derrotes, que evidentment són dues competicions diferents, però amb ganes de seguir gaudint d'aquest trajecte amb aquestes jugadores i amb aquest club. Ara un altre hueso duro de roer com és Osasuna, que l'any passat va fer play-off. L'any passat estaven jugant contra Osasuna, però contra el B a Tajonar i en gespa artificial, i aquesta setmana, doncs, anirem a Tajonar, però jugant gespa natural contra Osasuna A, i amb ganes de seguir competint amb aquest equip fins a la mort. No, arriba en el millor moment que ha d'arribar, zero excuses, i anirem allà amb la nostra proposta, sent nosaltres mateixes. Espero veure una Europa reconeixible i a partir d'aquí que tant de bo surti cara i ens emportem els 3 punts, no? Però sabem que, com bé dius tu, és una plaça difícil, els equips navarresos són molt durs, molt intensos. Bueno, ja venim de jugar contra Eibar i ja sabem de què va la cosa, i ara, doncs, bueno, Osasuna, i a intentar-ho fer-ho molt bé, com el dia de Deportivo, sabent que serà un context totalment diferent, no? Cada partit és un món nou, cada sistema fa que tu t'hagis d'adaptar i de buscar altres solucions, i el que ens va servir contra el Deportivo no ens servirà contra Osasuna, no? I això també és important, ser una mica camaleòniques i poder canviar i saber canviar i seguir fent el mateix que hem fet. Sí, està clar que Eibar ens ha demostrat què s'ha de tenir per poder jugar a primera divisió. Ens han donat un toc de realitat molt dur, ens han demostrat que no estem per competir a aquest nivell, i em preocupa no poder competir a aquest nivell a la nostra categoria contra els equips físicament més durs. I evidentment Osasuna per mi és un equip molt més dur, molt més físic, que no pas Deportiu de la Corunya. El partit del Depor era un context que a nosaltres ens anava bé, i ara veurem si som capaces d'aprendre d'Eibar. Espero que això ens ajudi a créixer, perquè no hem de donar una passa ni dos, sinó 3 i 4 físicament, fer un pas, bueno, un pas no, perdó, 4 passos per poder estar a l'alçada d'aquests equips en aquesta categoria, perquè estem molt enrere, no? Ja no estem jugant contra noies, ja estem jugant contra dones, contra ties que saben el que han de fer, ties que tenen nivell algunes per estar a primera divisió, i nosaltres en aquest sentit hem d'espavilar i molt, però el primer pas és ser conscients, i en som, i molt, elles, les jugadores, les primeres, i estic convençut que anirem a millor. És que no veig que puguem anar pitjor en aquest sentit, no? I ens hem d'apretar totes molt per poder espavilar. No, jo els deia a les jugadores, si a un camp de gespa natural, un camp gran, com és el dia de l'Espanyol, per exemple,
que vam jugar en pretemporada, no som capaces de jugar bé futbol, on ho farem? Que volem anar al camp del Getafe com l'any passat, que era una capsa de llumins, que és superpetit. Llavors, ens hem guanyat per mèrits propis jugant aquests camps i a competir 11 contra 11 i una pilota i intentar-ho fer el millor possible. No? Si allà no juguem bé, és que no tenim nivell per jugar. Llavors, no hi haurà les excuses.